Per a mi el bàsquet és un dels esports que més m'agraden, per això estic jugant en este club. Este es el día a día del Club de Bàsquet Escolapias de València. Xicotets i no tan xicotets que apunten ben alt. Has començat una aventura fa 23 anys. Jo era pare d'un xiquet que m'emprenia en este col·latge. Este col·latge era un col·latge de xiques i volguérem emprendre a fer alguna cosa. M'emprenguérem en 9 xiquets i avui tenim 300 xiquets. A mí me gusta el baloncesto porque algún día sé que llegaré al mejor equipo. M'agrada el bàsquet perquè pots jugar amb els meus amics i és molt divertit. Jo crec que el bàsquet és el millor esport del món. Nuestra máxima en este club és desenvolupar tot el treball de categories inferiors per arribar a categories superiors d'infantils, cadets i júniors a jugar en les màximes categories del bàsquet valencià. Vam pujant poquet a poquet des de les categories inferiors fins al sènior i avui ja tenim sènior, júniors, cadets, alevins, infantils de totes les categories. Motivació. Pasión. Unión. Escolapias tiene los jugadores más aguerridos de toda Valencia, los que más luchan y los que lo dan todos a la hora de que sacar la cara por el club. Los más competitivos y es una gran familia que en todo momento están todos juntos y dando lo mejor por el club. Enseña a los jugadores a ser mejores y a ser buenas personas en el campo y buenos jugadores. Encara que tinguem sèniors i tal, no deixem mai que som un club de cantera. 1, 2, 3...